Principi de males fades, de Perot Joan. Principi de males fades, me desperta el sentiment. Totes les penes passades, per causa del mal present, me són avui renovellades. Si la fi segueix la via de tants grans mals com me guia, lo començ de mala vida, escriviu dolor complida en la trista vida mia. No ve sol ja més un mal, i de ço prenc gran espant, ni lo lloc més cominal, per mostrar esforç bastant, ha la pena desigual. Oh tu, mort, qui per usança mostres abans ta puixança el content que el miserable. No et dolga ser variable per traure'm de tribulança. Molts en la mort per estranya, per la natural terror, mas el qui l'ha s'acompanya per fugir a més dolor, me par que algun remei guanya. No per mà desesperada, jo desig que em fos donada, per no cobrar doble pena, mas per tal part que em defena la vida tan tribulada. On són aquells amadors conjuixats en llibertat, fingint viu de dolorós perquè de més voluntat s'adona fent ses amors? Vinguen tots, vinguen a mi, i veuran que el pus mesquí de tots quants han d'amor guerra és qui en estranya terra veu presos sos béns ací. Absència és, naturalment, contrària dels qui bé amen. Lo perill del mudament és la causa d'on s'enflamen del temorós pensament. Doncs, quan me dec planya jo, absent d'aquella que sóc, pres en lo sol d'una torre, veient fortuna qui em corre, en contra tota raó. Moltes causes tinc perquè, més que tot, sentir dolor. Sots esperança de bé, la fortuna amb sa furor me llança amb mala mercè. E amor no em desempara, qui mils raons me declara per menyscabar l'esperança d'aquella qui, sens dubtança, busca la vida tinc ara. Doncs, qual és tan esforçat contra dos tan grans poders d'amor e cas fortunat que em negu seny defanés res contra llur voluntat? No m'hi basta la ciència, sinó esforçar amb paciència en contra mala aventura. Aquell la venç qui la dura per esforç o per prudència. Temple de gran excel·lència, on la divinal essència, honra humana natura. Vos me traeu, santa i pura, de tan cruel penitència. Heu escoltat Principi de males fades, de Perot Joan.